Disfruta en Marinador. 7 parques de ocio, desfiles, animación, espectáculos. ¡Marinador! ¡Qué guay! Marinador. El paraíso de los niños. Volkswagen, das Auto. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. Benvingudes un dia més, una setmana més. I tu què saps? Això és el que preguntem cada setmana. I tu què és el que saps de les nostres coses, de les nostres festes, dels costums, de la gastronomia, de la cultura, de la safor? Aquesta és la qüestió. Com que ho sepa, per a passar-ho bé, saps allò? No és allò... Oh, això és que és més difícil que saber i ganar. No, home, no, això no és saber i ganar, això és safor i ganar. És que és realment... Che, preguntetes d'ací de casa, en bon ambientet, bon rotllo, s'emporteu uns premis de categoria, per si voleu fer una rifa. Ara, això sí, els participants, els concursants, són associacions. Ja que si teniu o pertanyeu a alguna associació, però igual, que sigui de caçaors, de so, de festers... Hi ha associacions moltíssimes en els nostres pobles, voleu vindre a participar i a jugar... Això és molt fàcil, envia un e-mail a ituquesaps, val? ituquesaps@telesatsafor.com o si no diguin, no, jo sóc de cridar per telèfon. Doncs crides per telèfon, és el 96 066 1111, així en Telesatsafor. Claro, home, de categoria. Bueno, què concursa avui? Perquè són els protagonistes, com sempre, del programa. Elles són aquestes tres dones. Ireu això, ireu això. I quines pelelles, i quin pomell. I que boniques. Venen d'Oliva, són Luisa Arias. Com estàs, Luisa? Hola, bien. Molt que m'alegre de veure't. Sí. Gràcia, hola, Gràcia, Lora, hola. Com estàs? Molt bé. I ella és Lola Moreno. Aquestes tres pelaïlles pertanyen a una associació d'Oliva que les conec des de fa poc de temps, però són molt guerreres, són molt reivindicatives de lo seu, i lo seu no és altra cosa que una malaltia, des d'ací també aprofitar per a tirar una maneta, per a conscienciar-nos tots per la malaltia d'elles i l'ajuda que necessiten de les seues famílies, perquè és l'associació de fibromialgia d'Oliva que es diu AFISA. Ja sabeu que és una malaltia silenciosa, és una malaltia de dolor en general en tot el cos, una desconeguda en realitat, però elles, quan són molt guerreres, pues, en seguida trauen fons d'ací d'allà i fan moltíssimes activitats i molt d'allò. I què? Què feu? Què teniu per davant? Teniu previst moltes coses o què? Hay muchas cosas. Ahora vamos a estar 2 meses que cerramos ahora para descansar. Las vacaciones. Las vacaciones, poner fuerzas para la próxima temporada. Y nada, empezamos en octubre pues con los talleres y con un desfile de modas. ¿Un desfile de modas, quieres decir? Sí. ¿Presentador y eso ya tenéis? Presentador, sí. Acabo de echarle la bronca a uno. Y... Tú eres de echar la bronca también. Tú de entrada lo... Yo de entrada, no. No soy, no soy así, pero... Sí, pero hace tiempo nos conectamos con él, lo conocimos y tal, y bueno, sí, y este presentador pues va a ser Ximo Rovira. Che, ¿qué estás diciendo? Ya estás, comprometido. Tendremos de gust, de participar en esa desfilada de moda y tiraros una maneta a la asociación. Claro que sí. Pues que vos vaya muy bien, que guanyem un montón de premios, si no, por lo menos pasemos un buen ratet, estarán mirando. Todos los integrantes de la asociación, aprofite para enviar un bes a FISA, Asociación de Fibromialgia de la Safor, que estan en Oliva. Molts besos per a tots. Gràcies. I esta quadrilla que tenim ací, greu-lo, ells porten una... Els tres en la mateixa samarreta, bueno, cada un porta una, però vull dir que és el mateix dibuix, que és el trompotrum, trompotrum, trompotram, trompotram, perquè som cum-cum-tra, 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 no? La cosa... Què és el que feu vosaltres?
Cucundrà. Cucundrà. Són Vicent Peiró, però diu que encara li diuen Pelu, i si no li diuen, vols que te diguin Pelu, si no dones la confiança. Sí, està Javier Arteas. Què tal, Javier, com va? Sí, estem bé. Muy bien. I Vicente Lorente. Jo mateix. Bé. Bueno, Cucundrà. Fa no massa temps en un passe de models en ple centre de Gandia, en el passeig, en la setmana de la moda de Gandia, estigueren allí formant una bona. I el vostre, a veure, expliqueu-nos, perquè és percussió, però també és ball, què és el que feu, oi, en Cucundrà? Pues prou de... fem una varietat de ritmes de percussió, tot és percussió, però de ritmes llatins, africans i brasileños. Correcte, li pegueu el tambor amb un to, bona cosa. Allí en Cucundrà més sou d'ací i d'allà, però vaja, vos heu reunit part del col·lectiu de... què sou? Cada un que són tamborilers, com se diu el que cada un sou el percussionistes? Sí, són percussionistes. Percussionistes, correcte, perquè toqueu diversos instruments, però tots són de Ròtova. No, no. No me'n digueu de Ròtova, d'on sou? Quasi la meitat de Ròtova, la meitat de Villalonga i uns quarts sols per ell de la Safor. Ah, vale, molt bé, però dius en el col·lectiu. Sí, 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 que som... Molt bé, però és que heu vingut ací? De Ròtova. Estreu, sou rotoveros? Molt bé, de categoria. Che, que vaja molt bé, que tingueu molta sort, eh? Trum, trum, tra, també, abraços per al col·lectiu del Cucundrà, clar que sí. Vinga, vaja, segur que en esta primera fase, 5 preguntes per Ton Gaeta, per a cada un dels dos equips, comencem per Oliva, i diu, quina d'estes platges és una platja, jo diré 3, i m'heu de dir quina pertany a Oliva. Pertany a Oliva la platja de l'Auir, la platja de la Goleta, o la platja de Auia Blanca. Auia Blanca. Teniu clar, no? Auia Blanca. Això no té discussió, ninguna. No. Auia Blanca, efectivament, a la desembocadura del Bullent. Correcte, eh? Muy bien. És una platja tranquil·leta, es pot passejar, per dir, Oliva té unes platges realment meravelloses, encara en un cinturó dunar, a més, molt, molt bonico. Sí, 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 sí. Molt bé, primera pregunta i resposta bona. Sí, senyor. El castell de Santa Anna, el vostre castell de Santa Anna, diríeu que en origen, el castell de Santa Anna en origen, va ser per què? Per a ser una església, per a ser un palau o per a ser una fortalesa? Temps. Una fortalesa. Teniu clar, no? Sí. Església, allà dalt. Va ser que no. No, va ser que no. Palau, tampoc. Una fortalesa, efectivament, eh? Aquesta és una imatge, bonica imatge del castell de Santa Anna. És bé d'interès cultural, és Vic, i és, efectivament, aquesta fortalesa en Oliva, castell de Santa Anna, una fortificació del segle XVI. Muy bien. Es tractava de guaitar, perquè venien els pirates, sobretot els berberiscos, i estava allà, la torre de guaita, per això una fortalesa. Muy bien. La imatge de quin arbre està a la bandera d'Oliva? Temps. La carrasca? Ni idea. Jo diria que anem a veure. Vosaltres sou d'oliva, no? Una olivera. No sou de... Una olivera. Què? Una olivera. Què, perdona, què m'has dit? Un olivo. Una olivera és la resposta correcta, efectivament. Igual el que no se sap, pensant una miqueta, aquest és l'escut d'oliva, efectivament. No dic jo que potser la idea de l'home de posar l'olivera no fora posar una carrasca, però potser l'home ha dit, sí, home, no, no poses una carrasca, Paco, posa una olivera, que estem en oliva. Efectivament, muy bien, muy bien. Un oliver, que és l'escut dels comtes de Centelles. Efectivament, senyors d'Oliva. Muy bien, muy bien, muy bien. Quantes edicions... Teniu 3 per a triar, val? Quantes edicions s'han celebrat del prestigiós certamen de poesia d'Oliva, Poefesta? Del Poefesta d'Oliva s'han celebrat 4 edicions, 8 edicions... o 10 edicions. Temps. Creo que son 4. S'acaba de celebrar. Creo que son 4. Podria ser que foren 4. És la resposta? 4? Creo que sí. 4 a la 1, 4 a les 2, 4 a les 3. 10ª edició s'ha celebrat enguany. La que fa 10, efectivament. La 10ª edició. Festival de Poesia d'Oliva conegut com Poefesta. De fet, és que s'ha convertit en un referent no només a la comarca de la Safor, que és ben important, sinó a nivell nacional. L'última guanyadora, Àngel Gregori, l'organitzadora, efectivament, d'este certamen. Anem a la quinta pregunta, diu... Quina és la patrona d'Oliva? Temps.
La Virgen del Rebollet. La Mare de Déu del Rebollet. Se puede decir Virgen del Rebollet o se puede decir Mare de Déu o del, Mai Déu, efectivamente, del Rebollet. Del Rebollet. Sí, efectivament, la Mare de Déu del Rebollet, Nostra Senyora del Rebollet. Que és de què? Es barallen des de la Font d'Oliva per la Mare de Déu. Xe, però no la, la poden compartir? Ja la tenen, ja han fet una rèplica. Sí. Molt bé, efectivament, Nostra Senyora, la Mare de Déu del Rebollet, correcte, molt bé. Vinga, doncs anem a la primera tongaeta de preguntes. Preguntes rotoveres per als cum-cum-tra de Ròtova. Com es diu? Està, i es diu aixina perquè està dedicat a un incontestable mestre musical. L'Escola de Música de Ròtova. Temps. Escola Municipal de Música Mestre Villar. Pareixia que no sabia si anaves a guardar-te el telèfon o a traure, la pistola. No sabia, no ho sabia. Pelu, efectivament, Escola de Música Mestre Villar dedicada a l'immortal, Mestre Villar, clar que sí. Hi ha la Rotovense Musical i la Unió Musical de Sacs, efectivament, de les que va dirigir el mestre Miguel Villar. Miguel Villar, pare del nostre amic José Mi Villar. Sí. Segona pregunta. Toni García és alcalde de Ròtova des de quin any? Temps. A veure, fem comptes. Aquesta legislatura és la que fa... 16 anys, quan refeu una resta... No, seran fa 12 anys, doncs... Pues. Acabant aquestes frases... I estem en el 2000... Estem en el 14, però l'any que ve seran eleccions, en el 15, vos ho recorde, eh? I els períodes electorals són de 4 anys. És comptar el que vosaltres compteu, però... Són de 4 anys, és la quarta, seran 13 anys, pues, no? 13. Sí. Entonces, quin any és? 14 menos 10, 4, 2003. No. Calla, calla, són 11, serien, seria el 2000, 2001. Pues 2001. Quina és la legislatura que està... Esta és la quarta. Esta és la quarta legislatura. Resposta correcta, ja no en parlem més. Vinga, esta. No, és que estan dient el mateix, el que passa que la resta no s'aclareixen. No, bueno, va. No la resta. Aquesta és la quarta legislatura. Ai, mare, estic pensant dos anys. En la que Toni García és alcalde de Ròtova. Jo tinc que ser any 1999. No sé si estic, hem fet bé la resta. Sí, correcte, molt bé. Pertany al partit? Bien. Quin riu passa per Ròtova? És el Serpis? És el Vaca? És el Vernissa? Temps? Vernissa. Riu Vernissa, efectivament, el riu que passa per Ròtova. Ben dit, sí senyor. Afluent de? Del Serpis. Molt bé, Vernissa, afluent del Serpis. Molt bé, 29 quilòmetres entre la Vall d'Albaida i la Safor. Naix a Pinet, Lluixent, Benicolet i desemboca en el riu Serpis, efectivament. Molts habitants, teniu tres opcions, eh? Molts habitants té Ròtova. Menys de 1.000, entre 1.000 i 2.000, o més de 2.000. Entre 1.000 i 2.000. Per què ne són? 1.400... No sé si arriba. No arriba. Està ahí. Al voltant de 1.300 habitants. Sí. 1.300 habitants. Tinc que ser com a punt. Sí, senyor. Sí, senyor. Han ben preparats, eh? Cuncuntrà de Ròtova, eh? Sí, senyor. Cuncuntrà. Anem allà. Quin és el nom del conegut cine de Ròtova a principis de segle? Temps. Cervantes. Quin any es va tancar? Es va tancar. Quin any es tancaria els Cervantes? Pues fa almenys 30 anys es va tancar. Almenys 30 anys? Més. No recordeu quan era el cine ningú, perquè sou, jo sí. Sou massa joves, sí? Jo sí, jo som més major. Efectivament, el cine Cervantes. Anem a veure una imatge del cine. Correcte. Construcció de principis del segle XX. Sí, senyor, cine Cervantes. Bé, doncs anem a veure com tenim el marcador després d'esta primera tongaeta de preguntes. Bé, contra de Ròtova 5 punts, a Fissa d'Oliva 4, està la cosa ahí competida. Vinga, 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 va. Va, la segona tongaeta per a les xiques oliveres. Diu, com és conegut el teatre situat al carrer Major número 18
d'Oliva, temps. Olimpia. Hòstia, ho ha anat molt a l'Olimpia. Claro, hacemos allí los actos. El desfile és allí, que sí. Lo tengo que presentar, sí. Es correcto. Teatre Olimpia d'Oliva, si està la bonica façana, rehabilitada del Teatre Olimpia, en el carrer Major número 18. Olimpia d'Oliva, molt bé. Quin d'estos paratges naturals és un paratge natural d'Oliva? És d'Oliva la Font de l'Algar, la Font Salada o la Font d'Aixa? Temps. La Font Salada. Sí? Heu anat a menjar salamona allí, la Font Salada? Sí. Més d'una volta, segur que sí. A festejar? I a banyar-vos. I a banyar-vos. I a banyar-vos. No ara, com estava antigament. No, ara també, ara vam... Jo és que ara sí. No ho he vist. Sí, està molt bé. Ara la Font Salada d'Oliva, efectivament, d'un paratge ben conegut i ben estimat. Sí, tenim, efectivament, el seu aspecte actual, paratge situat a Oliva, perfecte per pegar un banyet, efectivament, com diuen així les amigues de Afisa, Luisa, Gràcia i Lola. Les aigües mantenen a més una bona temperatura durant tot l'any, no sé ben bé per què, però estan reconegudes per a, diuen que per al tema de la pell, no? Sí. Aigües beneficioses per al tema de la pell. La Font Salada, pot ser que porti aquest no, percentatge de sal en l'aigua, mantingui la temperatura i tingui aquests beneficis per a la pell. Bé, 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 molt bé, molt bé. A veure, quin d'estos museus no està a Oliva? No està a Oliva el Museu Arqueològic, el Museu de la Ceràmica o el Museu Etnològic? Temps. El de la Ceràmica. Que no està. Que no està en Oliva. No està en Oliva. No, muy bien, efectivamente. Sí que ¿no? ¿Eh? Es que eres corrillera, Luisa. Se coneix bé el que la gente. Se porta bien y nos invita. Efectivament, sí, hi ha Museu Arqueològic, diu, en l'antiga llar de la família Pascual. Me posa així. No el conec, el Museu Arqueològic d'Oliva. I l'etnològic en una casa senyorial en el centre. No hi ha, per tant, efectivament, molt bé. Luisa, Museu de la Ceràmica. Caram, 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 caram. A veure si sabeu identificar esta fotografia. Sembla d'un lloc paradisíac i llunyà, però no és així. Esta fotografia està feta en el terme. Sí, el xiringuito. Sabeu què és? El xiringuito d'Oliva. El Olivava. El xiringuito, el Olivava. Esteu d'acord vosaltres també? Heu anat a fer-se una a l'Oliva, va? Una i dos. Una no en tinc una. Efectivament. Qui no reconeix aquestes figures, aquests moais originaris de l'illa de Pasqua, que són imatge i referència en la mar d'un xiringuito que és més que un xiringuito realment, que és l'Oliva, va? Com a curiositat. Atenció, pregunta. Sabeu dir el nom del discjòquei originari de la primera temporada del xiringuito Oliva va l'any 1985? Sí, no tenim. Que no. Era ell, serà Ximo. Ximo Rovira. No la posarien com a pregunta. Vaig tindre el gust, sí, efectivament, en els primers propietaris, ara els propietaris són, a més, i bons amics d'Oliva, en els primers propietaris, uns xicons que venien de Madrid, vingueren a la ràdio i dir-me, «Ei, tu voldries...» Bueno, querries poner allí música de Madrid i això? I jo posava allí, tinc instantànies de l'època, efectivament, sí, sí, sí. Posava molt de rock and roll, que és, en fi, és el que m'agrada, és el que me tira. Bueno, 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 molt bé, el xiringuito Oliva va. Quinta pregunta. En quina localitat no limita Oliva? Tinc tres. D'estes tres, en una d'estes tres, no limita Oliva. Pot ser Ondara, pot ser La Font, o pot ser Piles, temps. Penseu-ho. Ondara. Caram, esteu molt ràpides vosaltres. Ondara, però si Ondara no, Ondara. Ondara ja passes un lloc. Ondara ja passes. La Font la té al costat i Piles també.
Correcte, linden els termes, efectivament, de la font i de Piles, però no Ondara, perquè queda... Per cert, m'han dit que d'Ondara ara estan llevant-li. Sabeu el mur que li fan al voltant a la bonica plaça Mudéjar de Baus que tenen en Ondara? Sí. Estan tirant aquest mur i estan deixant la plaça de categoria, però no limita. Ondara és molt bonico, la plaça de Baus és estupenda, unes festes magnífiques, molt bona gent, no mos veuen des d'allà, però són bona gent, i no limita, no limita, efectivament, en Oliva. Molt bé, molt bé, molt bé. Bueno, doncs, tongaeta de preguntes ara per als amics del cum-cum-tra de Ròtova. En quin mes se celebra el porrat, el mític, diria jo, febrer. Porrat de Ròtova? Febrer. Febrer. Quina és l'activitat favorita del porrat de Ròtova? El més significatiu, el que més mola, el que més recomanaríeu? No, quan t'actua cum-cum-tra. Pot ser, efectivament, hi ha tres actes, però serien secundaris, davant les actuacions de cum-cum-tra. La Fira Medieval. La Fira Medieval, sí, en general, no? El porrat de Sant Macià, efectivament, el mes de febrer, en Ròtova. Porrat molt recomanable, ja si actua en cum-cum-tra, ni te cuento. Mireu esta fotografia. D'on diríeu que és esta bandera? De l'escut. Bueno, digues escut. Nosaltres hem volgut, tal volta no ho hem encertat, però la idea és, efectivament, fer la bandera de... Ròtova. Teníeu molt complicat, no? Què heu reconegut de la bandera? Imagina que seran elements que també estan en l'escut. Fulla de la parra. La fulla de parra, Exacte. Antes ja es feia pansa allí. La pansa. I què té que voler la pansa en la parra? Ai, pues de la parra es trau la pansa. Però bueno, bé, efectivament. Una fulla de parra... Sí, bueno, fulla de parra en la pansa, sí, efectivament, clar, del raïm, clar. Estava pensant jo en la fulla de la figuera, no, no, clar, que té a vore. Té molt, ho té tot a vore, clar. La fulla de la parra, efectivament. Sí, senyor, efectivament, és la bandera de Ròtova que hem reconegut molt bé estos xicons de Ròtova. Sí, senyor. Quin castell, quin d'estos castells, pertany a Ròtova? És de Ròtova el castell d'Almiserà, el castell d'Aixà o el castell de Borró? Temps. Borró. Com si estigués, diguem-vos algo. Borró, tros de borró. Sí, senyor, resposta correcta. A veure qui li porta la contrària, A l'amic Artés. Sí, senyor. Fortaleja d'origen musulmà, que a més és bé d'interès cultural. Queden les restes de la fortificació, la torreta redona del castell de Borró. Sí, senyor. Com es diu la tècnica de gestió cultural de l'Ajuntament de Ròtova? Perquè, clar, vos tenim que posar una per a... Mònica. Mònica! El cognom seria molt demanat. De segon cognom, saps qui és? Perquè ella és filla de... No? Neta de... Sí, espera't. En Spílez, ja va, ja ho tenim bé, ja ho tenim bé. És esta xicota de la foto? Molt bé, molt, molt templar. Tècnica de gestió cultural que treballa a l'Ajuntament des de l'any 2003, li diuen Mònica Spílez. Molt bé, Feijó. Coneixeu? Feijó. Feijó. Que ha teixit el seu cognom. Veus? Tot és pensar-ho, A veure. Molt bé, la coneixes, Mònica? En Ròtova, fer la web jo de la pàgina de Ròtova. La pàgina web de Ròtova l'ha feta jo. Ah, que l'has fet de Ròtova. He deixat el borró, l'escut i Mònica, pues, m'has vingut al pelo. Ah, amigo, sé que t'has currat tots els símbols de Ròtova perquè ha fet la pàgina web de l'Ajuntament, o una pàgina web, diguem, cultural de l'Ajuntament. La de l'Ajuntament. Molt bé. Borró, tenia molt claríssim. Mònica Spílez, efectivament. Quan es va inaugurar... Aquesta és la tira llarga, Quan es va inaugurar el camp de futbol en gesp artificial del poble? Sou futboleros? Temps. L'estiu passat? L'estiu passat. A veure, jo tinc així un any. Heu de dir-me un any, val? Quan es va inaugurar, tinc així la data, el camp de futbol en gesp artificial de Ròtova? Quin... El 2012. L'estiu del 2012.
Tu sí eres de jugar allí al camp de... Jo t'hi pegué algo. T'hi pegues algo? Sí. Què teniu, terra? I vos han posat la gespa artificial? Tenia terra i ara l'he condicionat ja a gespa artificial. Molt bé. Això que ha sigut fa dos estius? Fa dos estius va vindre. Per tant, l'any? 2012. 2012? Sí senyor, efectivament. Correcte. Ara sí que si no fora futbolero ell, no, eh? Molt bé, molt bé, molt bé. Sí, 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 efectivament. Com està el marcador? Com tenim la cosa? Ben apretada, eh? Les xiques de Afisa d'Oliva tenen 9 punts i els Cuncuntrà de Ròtova 10 punts. Sí, senyor, doneu-vos un aplaudiment perquè esteu fent-ho molt bé, xiquetes, molt bé, xicons. Bé, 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 bé. Però molt bé, molt bé, molt bé. Che, de Ròtova a Oliva, d'Oliva a Ròtova... Escolta, igual, si te fera falta un cotxet o canviar-te de cotxet, fes el que vulguis, però el que jo te recomano, per què no te pegues una volteta, per exemple, per la Volkswagen? Has vist el Polo nou? És un cotxet de categoria, té molta comoditat, molta estabilitat. És un cotxe menudet, però en un disseny així molt xulo. Te poden informar de totes les novetats en Volkswagen en Gandia Motors, que està al Castell de Bairén número 30. I, de fet, el Polo, encara que és un cotxe menudet, té unes opcions de seguretat estupendes. Per exemple, jo, té darrere una camarica, una càmera, i que tu mires a l'hora d'aparcar, fas l'aparcament i tens la càmera ahí perquè no te pegues cops. Che, de categoria, per informar-vos de tota la gamma Volkswagen, la teniu en Gandia Motors, en Gran Via, Castell de Bairén, número 30. I ara anem a la segona ronda de preguntes. Vinga, va. Segona ronda de preguntes. Ja sabeu que hi ha possibilitat de rebot. Qui no l'encerte pot anar a l'altre equip a contestar-la. M'emprèn esta ronda qui més punts té. Així que, contra de Ròtova, pregunta per a vosaltres. Esta pregunta, a més, està patrocinada per Turauto, que és el teu taller de l'automòbil, ja saps, en piles. Si creus que fer la ITV, o fer la revisioneta, o veure com tens els pneumàtics, a Turauto, ahí a piles. En Turauto te damos de 30 a 100 euros en efectivo por elegir este taller para una reparación del seguro. Tú eliges, que no lo hagan por ti. En un marge d'error de 5 quilòmetres. D'estes 3 opcions, quants quilòmetres té? Entonces no tenim marge d'error. Vos dono tres opcions. Quants quilòmetres té el riu Serpis? Qüestió de pensar. On desemboca el riu Serpis i on naix el riu Serpis, entre el naixement i la desembocadura hi ha 15 quilòmetres, 50 quilòmetres, 75 quilòmetres, temps. El Serpis. El Serpis. Riu Serpis. Val? Sabem on desemboca? Tenim clar? Sí. Val. Anem a on naix? El coll. Val? Distància en quilòmetres, 15 quilòmetres, 50 quilòmetres, 75 quilòmetres, se va acabant el temps, cavallers. 50. 50 quilòmetres. Rebot, xiques d'Oliva. 75,5. Sí, senyor, efectivament. Muy bien. Entre el coll i la desembocadura del riu Serpis, efectivament, hi ha 75 quilòmetres. Travessa el coll, Cosentaina, l'Alcria d'Esnar, Muro, Beniarrés, l'Orxa, Villalonga, Pont d'en Carròs, Potries, Beniarjó i Gandia naix, efectivament, a la Serra de Mariola, al Coi, 75,5 quilòmetres. Muy bien per a les xiques d'Oliva. Pregunta, si pensem en una dita popular, saforenca o d'arreu, perquè en molts altres llocs se diu, quan alguna cosa acaba malament, diu, això acabarà com el rosari de... De qui? De l'Aurora. Això per què es diu així? Ah... Què passa al Rosari de l'Aurora que acaba la cosa malament? No ho sé, però... Va tot per l'aire, en el Rosari de l'Aurora. Això ho hem sentit des de les hueles. Tota la vida s'ha dit així, no? I el per què? Doncs ni idea, però... Però allà per les comarques centrals li diuen això acabarà com el Vall de Torrent. Sí, o... Quan la cosa va acabar mal, se diu, no sé per què, acabaria també mal aquell vall. I com el Rosari de l'Aurora, efectivament, resposta correcta per a les xiques d'Oliva. Sí, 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 que estan prenent davantera. Atenció! Ròtova, mira quin Ròtova tocar-vos esta pregunta. Vos dic una impressió personal, les millors coques de dacsa del món a Ròtova. Jo tinc les meves preferències. Ingredients principals de la coca de dacsa, 3. Ingredients principals de la coca de dacsa, 3 de la coca. Temps. O sigui, la coca és la coca, val? I se fa con su cosa, con su dacsa, etc. Però després se posa dins, què? 3 ingredients. Atún, l'ou i l'anxoveta. Inclús hi ha, qui li posa 4. Tonyina. Tonyina. Tomaca. Tomaca. Ou. Ou. Anxoveta. Anxoveta. Anxoveta.
Això ja els exquisits. Acabar de rematar. Efectivament, qui no disfrutaria a Ròtova o a qualsevol altre lloc de la Safor, no necessàriament a Ròtova. Tu què li poses? Lo mismo. Ah, lo mismo, és que està bé bo ahir de companyia. Espera't si fallàvem. Ah, vale, vale. Olivetes. Ho teníeu clar. Hi ha qui talla unes olivetes, unes olivetes, farcidetes, tac-tac-tac, entre ses de xina minutes. Sardina salada. Sardina salada. Sardina salada, tampoc és mala idea. En mel. En mel? La última. Sí, en mel. I la última te la fas en mel, pa que acabe de rebentar ja la mescla hora. Sí, senyor, és magnífic. És una recepta tan xula i és tan popular en la Safor. Després vas per ahir per altres llocs de la Comunitat Valenciana. Què digui? Què li fiques dins? Tam, això què? Això és una empanaïlla. Empanaïlla. Això és una coca de dacsa. Molt bé, efectivament. A Oliva també les feu bones, Ojo, ojo. Ara, jo en Oliva me les estime més els pastissets de gamba amb bleda. Boníssim. Extraordinari. Gamba amb bleda, sí, això és magnífic. També se poden fer les coques, efectivament, de gamba amb bleda. Bueno, anem a lo que anem, que en el menjar mos amotinem. A veure, mireu esta foto. Ahir teniu una fotografia, que és una escultura de Toni Miró. Esta escultura està en la rotonda d'un poble, segurament haureu passat tenars de vegades. En la rotonda de quin poble tens? Piles. Piles. A l'entrada de Piles, efectivament, este grup escultòric que ens hem mostrat aquesta escultura, efectivament, molt bé, de Toni Miró, a l'entrada de Piles. Punt per a les xiques d'Oliva, que estan molt espavilades i agarren molta delantera. Atenció, pregunta per a l'equip de Ròtova, com s'anomena l'alcalde de... Va sense opcions ni res, Alcalde de Almoines, temps? Toni. Vas bé. Toni... Fallos, no, Toni... Vas bé, vas bé. És el pare llavora i caguen la mare. Pare llavora? Sí, Toni... Carbó, no. Mestre? És el de les cortines. Té rebot, Té rebot, així que... No, no, clar, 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 té rebot, té rebot. Toni... És Toni o... Toni... Vas bé, Toni. Toni, és Toni. O... S'ha acabat el temps. Xicons. Xicones, Toni. Xicome. No. Almoines. Este xicon... Martí. Martí. Jo no sé tampoc. No? O Lasso. Lasso. Artés. M'he imaginat que tenies ahir. Toni o Lasso. Alcalde, Partit Popular des de l'any 2011. Alcalde d'Almoines. Molt bé. Anem a l'altra pregunta. Toca les xicones d'Oliva. Muy bien. Les festes de Palma de Gandia... de 2011, ja sé que estic filant molt prim, però la pregunta no és com ho veu. Van estar marcades pel robatori d'una imatge. Imatge del seu sant, el sant de Palma de Gandia, robat a l'entrada del poble. És un molt popular sant, especialment per als conductors. Temps. Sant Cristòfol. Sant qui? Sant Cristòfol. Està a l'entrada del poble? El van robar? Se'n recordeu d'aquest episodi? Sí. Mal rotllo, Mal. El sant del poble, home, per l'amor de Déu. Sant Cristòfol, efectivament, xiques, muy bien. Robatori que realment en Palma de Gandia recorden, en fi, certa amargura, això de robar el sant del poble, home, per l'amor de Déu. Pregunta per a Sicons de Ròtova. El poble amb menor quantitat d'habitants de la Safor és Castellonet. Una centena i mitja, poc més. Però, tret de Castellonet, que és el que menys habitants té, quin seria el següent? En menor habitants. Temps. Ne té 300. Ne té 300. Sí, Vicent diu Benredrà. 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 Tu ho adjudiques. Esteu d'acord? Anem a Benredrà a veure què passa o ho penseu? Queda temps? No queda temps. Queda 4, 3, 2. Després de... No ho sé. Miserà? Digueu què? Digueu miserà. Digueu què? El miserà? El miserà. No. Puc dir altra cosa, que heu estat molt encertats. Efectivament. És el miserà, sí. És el miserà. 301 habitants. El segon en menor quantitat d'habitants. Després de Castellonet, 300 habitants. 301 habitants, tinc que sí. El miserà, sí.
punt per a l'equip dels xicons de Rota. Abans queda una última pregunta en esta tongaeta. És per a les xicones d'Oliva amb possibilitat de rebot i diu: com se diuen els habitants de Piles Temps? Pileros. No val... A veure, això també és important, eh? Si m'ho digueu molt castellanitzat, no ho... Pileros. No ho donaré per bo. Si ho digueu molt castellanitzat o poc castellanitzat... Si ho castellanitzeu, no la donaré per bona. Versió castellanitzada no serà acceptada com a resposta correcta, estimades dames. Ens quedaríem la versió valenciana, la valenciana manera. A la valenciana manera, els de Piles serien... Pilers. I no... Pileros. I no Pileros. Pilers, efectivament. Correcte, correcte. Els de Piles, Pilers. I elles? Pileres. Pileres, efectivament. Molt bé, siguem Pileros, és la manera, ja, és aixina, conforme diguem en els pobles. Això és Pilero, això és Pilero. Això és... Però, clar, ben dit seria Piler, eh? Piler o Pilera. Aquesta xicona és Pilera, no? Aquesta xica és casat en una xicona de Piles, Pilera ella, sí, efectivament. Molt bé, com estem de marcadors? Ah, pues, la cosa està molt igualada, atenció. Cuncuntrà, 12 punts. A Pisa d'Oliva en porta 14, 2 d'avantatge per a les xiques d'Oliva. Pim, pam, pim, pam, pim, pam. Entrem en el moment de més emoció del programa perquè arranca la tercera ronda de preguntes. Au! Ara, per exemple, mira tu que tingueres que fer-te unes ulleres. Lo que jo te tu, on vulguis. Lo que jo te recomane, visió en àudio. Per què? Perquè tens una oferta de categoria que tens 3 ulleres de vista graduades per 99 euros. Sí, sí, això com... 3 ulleres de vista, 99 euros. I si vols, sí, jo 3 ulleres, jo me'n faria 2 i unes de sol. També val, mira, ulleres de sol. Però guapes, eh? De categoria. Eh? Sí o no? Molt bé. A més, els cristals són orgànics i antireflectants. I una d'elles pot ser de sol. On està Visió en Àudio? Al carrer Benissuai, número 2. No, me pilla millor en el grau. En el grau està en el carrer de la Verge, número 23. Visió en Àudio. Com ho vegeu ara? Perquè ara el que arriba és la ronda dels pobles. Aixina que, molta atenció, que va la cosa, Atenció, no val apretar el pulsador fins que jo no diga temps, val? Ahí estan les imatges, anem pel primer poble, a veure com ho vegeu. Este poble quin és, diries tu, a veure? Este poble... sí, la mà, per favor, les mans en general, lleveu-les del faristol. Lleveu-les, llevades, muy bien, muy bien. Jo diré temps, que no s'ha acabat, podeu anar viriguant a veure quin poble és, viriguem, això, allò, l'altre. Quin poble és, temps? Ah, pues, no? Sabeu? Per dir-ho, alguno, de muntanya, per dir-ho, per dir. I bueno, i si fora, però teniu que apretar el botonet, com que... Palma? Perdó? Palma? Palma. Podria ser, però no és Palma, rebot. Villalonga. Barx. Estava mal, No estava mal tirada, no? Lo de Villalonga no estava mal tirada. No estava gens mal tirat, efectivament. Es tractava de Barx. Muy bien, muy bien, muy bien, muy bien, muy bien. Tenim una altra localitat, efectivament, tenim un altre poble. A veure si sabeu què és, este poble. Oi, aparcant, ahí, calam, que negre està això, més que un botifarró. No s'hi val a manejar les mans, ja vos ho dic. Este és un... No, si val a manejar les mans fins que jo no diga temps, no val manejar les mans ni apretar, encara que sapigueu, que pot ser que sapigueu o no, no? Potser millor sabeu o pot ser no sabeu si és o si no és. És... Ara, el que més ràpid apreté... Quin poble estem? És Gandia? Ai, Gandia, jardín bonito. Sí, senyor, efectivament. Què heu reconegut? Què heu reconegut de Gandia? Tot. Tot, pràcticament, no? Part de Sant Pere, era molt reconeixible, no? Què més? El jardinet. El jardinet. De Corea. De Corea. Tu pares molt per allà, m'han dit. Sí. Molt bé. La redona de l'Institut Ausias Marc, que la meva època era la redonda. No li diem rotonda. Vamos a quedar-nos en la redonda. Anem a dir la redonda. És que es parlava... Parlava... Més castellà.
Sí, és de veres, és de veres. O les niñas vien de Gandia, es parlava, parlava castellà. Sí, es parlava castellà. Sí. I els més vulgars parlaven valencià. I no llegíem, no llegíem pràcticament gens en, en valencià. No, certament. No, no, estava prohibit. Bueno, per tant, han canviat moltíssim les coses, ens sentim molt orgullosos de la nostra llengua. Sí, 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 muy bien, muy bien. En parlant de Gandia, punt per a les xiques al final. Per a sí. Ah, per a sí, per a sí, un moment, un moment. Està així Maria, que ho apunta tot, per això. Me queda un altre poble. Ah, mira, anem a veure. Este quin és? Pot ser. Veu alguna cosa de muntanya, però no es veu molt quan jo diga temps, per l'amor de Déu, senyores meues. Quan jo diga temps, la paraula és temps. Ah, passava, estava per ahí, Sant Cristòfol. Ah, amigo, heu vist? Heu vist o no? Ah, sí? No sé si l'heu vist. Temps! Quin poble és? Palma de Gandia. Ha, amigo. Ha, ha, ha. Estàs ahí, contàs l'anècdota, de què? Parlaren a Sant Cristòfol. Que se l'han apuntat les icones. Sí, sí, sí. Ixie, Sant Cristòfol. Estava allí en la... Ah, però estem empatats. La que guarda. Ladies and gentlemen. 14. Les xicones d'Oliva, 14 contra derrota. Va, empat en la cumbre! Màxima emoció en el tram final del programa. Queden, per tant, les últimes 10 preguntes, així que molta sort per als dos. Va, que va. Esta la cosa com és? Esta la cosa és el mateix, és en polsaor. Jo la tire per als dos, dic temps, zasca. Però jo dic temps, no zasca primer i després dic temps. Vale? Molt bé, anem allà. A veure. Jaume Espí. Vos sona? Ja. Escultor, autor d'una escultura recentment col·locada a la redona de l'entrada nord. Un moment, senyora meua, les mans quietes, en l'entrada nord de Gandia. Però calla-te. Un moment, no s'hi val. Què podem llegir? Temps. Quina paraula podem llegir? La batalla d'Almansa. Ah, podem llegir Gandia. Han llevat la batalla del Mar i fora Gandia. Què? Què? A què fas? Ara jo tinc que dimitir. A veure, en bona llei, en bona llei, en bona llei, com a àrbitre, en bona llei, val lo primer que contesteu. Quan apreteu i contesteu, ja que digueu després la Bíblia en pasto, jo he de considerar la primera resposta. I el primer que heu dit és la batalla d'Almansa. No? Ja havies estat igual a lo que preguntàvem de lo de tal. La paraula, efectivament. Per tant, jo crec que toca rebot per a Ròtova, que heu tingut temps per a pensar-se. Què posa allí? Gandia. A, M, I, A, efectivament, una G, perquè sí, perquè tal. Posa Gandia, efectivament, en esta redona, efectivament, i la que han llevat és la batalla d'Almansa, efectivament, que l'han tirat allí i vora venir darrere. Muy bien, efectivament. Vale. A, I, A. Posa, bueno, depèn, perquè si, és de veres que si la veus de front, si tu vens de València, la veus allí, però conforme vas girant, doncs veus el que veus. Va fent toles. Va fent toles, correcte. Allí està, Gandia, molt bé. Una G, una A, fenomenal. Molt bé. Vas fent toles. Atenció, pregunta. Fàbrica Llombard d'Almoines. Un moment, senyora meva, no he dit temps. Fàbrica Llombard d'Almoines. Una fàbrica antiga de què? Temps. De seda. Ròtova. De seda. De seda, sí senyor, molt bé. Sabíeu també vosaltres? Sí. Efectivament, la fàbrica de seda, una antiga sederia. Les mares han anat a treballar allí. Han anat a treballar allí. Generacions de familiars han anat a treballar allí. Fins a ben entrat els anys 70 encara mantenia alguna cosa d'activitat. Allà quan ja quan va morir ja l'innombrable... I 80 també. Els 80 també encara continuava? Però clar, ja la seda pues, tampoc és el que era, però efectivament, especialment als anys 40, als anys 50, en una època de moltíssim esplendor, un edifici a més de l'arquitectura industrial saforenca, molt interessant, del segle XIX. Muy bien, quantes dones, generacions de dones que han passat, efectivament, per la fàbrica Llombard. Pregunta. Des de fa 60 anys es celebra a Gandia la coneguda i tradicional travessia al port de Gandia. Una travessia que se celebra en quin mes temps, xiques? Julio. Julio, no, rebot. Agost. Agost, efectivament.
Está bien tirada. Esta prova emblemàtica de la Safor, cada any compta amb més inscrits, una prova multitudinària que se celebra efectivament en el mes d'agost, i el memorial, que ara la fan, sí, clar que sí. A més, farà aquest estiu el 61 aniversari, 61 anys que se fa, i el memorial de Damià Català, que també se fa des de fa una carrera també, més de 25, 26 anys. Muy bien, muy bien, muy bien. Bueno, com està la cosa? Com està el marcador? La cosa s'ha igualat, està ahí, que si és, no és, està... Com està? Bueno, ara li fem una allò al marcador, que l'estan peinando, que l'estan peinando. A veure, vinga, va, a veure. 14 per 10. Ui, ara ha agarrat el cun contrari, ha agarrat davant. Un moment, però queden encara... Queden 6 preguntes. Va la 4. Sí, totes són de polsador. Així la nostra comarca... que ara que també es va fer popular en altres llocs. Es podia fer un sucedani de xocolata en baixa qualitat, en la llavor de quin arbre? Temps. De? Garrofa. Garrofa, efectivament. Molt, està ràpid, eh? Està ràpid. Javier Artés, efectivament, el tio Artés. En la llavor de la garrofera, un sucedani de xocolata de molt baixa qualitat. Sobretot en la postguerra i en la guerra civil, encara se consumia. Nogroles. Muy bien, muy bien. Les Illes també, les Illes Balears, era molt, molt conegut. Ara que després, sí que és ja de la nostra generació, ens hem criat en Torre de Viena, que era una altra cosa, de Mabel. Però sí, efectivament, de Mabel, Torre de Viena de Mabel. Però sí, el sucedani de xocolata era molt popular, desgraciadament, per a la gent que patia fam en la postguerra i en la guerra civil. Bien, bien, bien. Una altra pregunta. Marcos Estruc, nascut a Palma de Gandia. Este xicón, director esportiu de l'Ajuntament de Gandia, abans era esportista. Sabeu de quin esport? Temps? Diré jo, si no ho teniu clar. Natació. Seria què? De natació. Natació? Ell és nadador? No, nadador no. Ròtoma? Tenis. Tenis? No! És que me l'has posat votant, Fútbol, era futbolero, futbolista. Jugar al Gandia de les temporades 97 al 2000. Jugador de futbol, efectivament. Bueno, anem a veure. El que vaig a contar ara ha passat almenys 3 vegades en la Safor, en 3 pobles. En 3 pobles distints. En què me digueu un, ja va bé. Ha passat en èpoques, sí, relativament recents, en 3 voltes en la Safor. En 3 pobles diferents, digueu-me un, almenys. Han hagut casos realment molt nomenats en la premsa. Ha passat què? Una moció de censura. Temps, en quin poble? En Oliva. En Oliva. Molt bé. Les xiques de Fisen estan molt, molt ràpides. Sí, gràcies, Nataïta, que ens queda petant. Però ha respost, a més, en què... Per exemple... En Oliva, efectivament, carau, ho tinc bollit en Oliva, efectivament. Oliva, Xelo Escrivà, va perdre l'alcaldia front al PSOE i el Bloc, efectivament. Va ser l'alcalde David González, ara Boro Fuster. També ha passat a Xeraco, en el cas d'Avelino Mascarell, i també ha passat a Tavernes. No ha prosperat en el cas de Tavernes, però també va haver una moció de censura contra Jordi Juan, de Compromís. Bueno, però ho teniu... Ho teníeu, però fes, te lo deriva. Bé, coses que passen. Anem a veure. Vos demanaré dos... ingredients, no, dos components, dos materials, val? Dos materials. Vos conto la història. Vicente Esteban, este home elabora cada any pel Corpus, en Villalonga, un tapís que és una passà. Utilitza dos materials per a fer-ho. Quins temps? Arena i tiza de colors. O serrina. No, és arena, pintar. Va, o què? Va, sí. Arena i serraura, efectivament. Altra cosa és que després l'home, la serraura, el serrín, efectivament, com dius, la serraura de serreria, la tinte, puc fer l'efecte que sigui tiza de colors. No dic que no, potser posa tiza de colors en alguna ocasió, però els materials fonamentalment que utilitza, probablement allò que dius que és tiza de colors fora sorra, fora arena tintada de colors i o serraura.
Pues efectivament, sí senyor, fa un treball, Vicent, magnífic. Hores i hores li dedica a l'home a fer el tapís. I a més, me diuen que enguany ha tingut ajuda del seu net, que bonico, també, no? Que el netet ha col·laborat en un tapís que realment és impressionant. Per la família de Vicent Esteban ser un record molt especial. Vale. No sé com preguntar esta, 16x18. 16x18. Anem a veure. Gastronomia. Gastronomia. De què estic parlant? De què espècie animal, per dir-ho així, no? Estic parlant, si parle de moros, xones, temps? Caragol, sí senyor. S'ha d'apretar primer. Apretes primer, Lola. Val, primer apretes. El primer dius caragol. Vale. Si dius caragol, apretes el xicot i diu el caragol i es va a la dents. Efectivament. Està bé, els nervis, la cosa, és de veres, no? La cosa, l'emoció del moment, és de veres, que punyete. Moros, Moros grossos, marronots, de sabor molt fort, Sobretot en estiu, va fer-los en tomaqueta i en cebeta, que bons, xonetes. Ah, va fer-los en la paella. Maravilloses. Paquetes, també, Les paquetes també estan molt bones. Muy bien. Efectivament, estem parlant de caragols de cuina. Tomaca, ceba. Molt llauré. Que bo. A veure si coneixeu a este personatge. Joan Pellicer. Tal vegada recordeu... Vale, però quina és la pregunta? Vale, Joan Pellicer. Va faltar ara fa uns anys un xicot d'aspecte llarguerut i ossut, però un autèntic sabut, un erudit valencià va intervindre en molts programes de televisió, en la extinta i recordada Canal 9, en molts altres mitjans, en fi, i encara que va ser poeta i que també cantava l'home, era conegut per quina activitat? Temps. Xiques? Rotova? Botànic, sí senyor, correcte. Qui no recorda aquells programes meravellosos en els que l'amic Joan ens il·lustrava sobre les nostres plantes, sobre com reconèixer-les en el camp, com cuidar-les, en quina època, i també sobre els seus... Pot ser que fora metge també? Sí, però jo crec que... Perquè parlava de totes les plantes medicinals... De totes les grosses, efectivament, des del punt de vista també de la fitoteràpia, també, de les seues propietats, i no m'estranyaria, efectivament, que també fora metge. Correcte, sí, també, bueno, és que... Què no va fer Joan Pellicer? Recordat, l'estimat Joan Pellicer. Efectivament, però va ser molt conegut, especialment pels seus coneixements en botànica. Sí. Val, anem a veure. Vaig a anomenar un accident geogràfic. Un accident geogràfic, val? Accident geogràfic que discorre entre les comarques de la Vall d'Albaida i la Safor. Emmarcada en la Serra de Ador. És una forma espectacular de graderia, imponents cresteries, dona nom a la comarca, que és temps, parlant de què? Perdó. Digue-li, temps, ja he dit temps, ja he dit temps. La Safor, un volcà. El què? La Safor. Dona nom a la Safor, és la Safor, sí, però es coneix com... La conca de la Safor. La què? La conca. La conca... De la Safor, La conca... La comarca de la Safor. La comarca... De la Safor. De la Safor. A veure, que la comarca de la Safor en temps fou coneguda també com la conca de la Safor, diguem, la planícia de la Safor, estic ben d'acord. Que aquest conjunt monumental de grans crestes de més de 1.000 metres es diu la Safor, també estic d'acord, però es conegu com el circ de la Safor. Circ. Que és un bon gran, ja m'has apretat massa. Jo preguntava per el nom. El circ de la Safor és conegut com el circ de la Safor. És d'origen volcànic el circ de la Safor? Me la prepararé per un altre dia. I la preguntem. Quin origen té el circ de la Safor? Volcànic? Doncs probablement siga volcànic, sí, efectivament. És una vista realment impressionant. Jo crec que és l'accident geogràfic més impressionant que tenim en la nostra comarca. Efectivament, el circ, el que volia veure, el circ de la Safor. Bueno, com estem de marcadors? De categoria. Les xiques de Afisa d'Oliva
17 punts i el Cuncuntrà de Ròtova, 19 punts, els guanyadors de l'edició d'avui. I tu que saps, un aplaudiment per ell, ho han fet molt bé, molt bé, molt bé. Aplaudiu-se, Luisa, Gràcia i Lola, perquè ho heu fet de categoria mundial. Molt ben fet, xiques. Molt ben fet. Sí que bé, sí que bé. Que, i ara, ara els regals? És que estic, que no estic. Anem a regals, vinga. A veure, xicones, obriu vosaltres primer. Vinga, va. Vinga, va. Ara ja ha passat, ara ja a disfrutar. A veure si mos toquen botelles de vi o mos toca... Bueno, un spa pues, o lo que siga, venga. El A3. El A3. A ver. Sí. Ei, unes ulleretes de sol. Oh, els amics de Vision Audio. Les tenen xulíssimes, eh? Ròtova. A4. A4. Arreta, Mont València. Amunt, sempre, amunt, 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 amunt. Ara falta que sigui la València. Vinga. A veure, xicones. F6. F6. Carl Fuster, uns superpinxos, que són uns pinxorros que sopes, vamos, en un pinxo sopes, acompanyat de 6 botelles de vi, per fer un sopar que... Mel de Romer, xicons. Jo el A1. A 1. No, en menys d'este mateix. A veure quan entra. No, una no. 10 pujades a les atraccions de Candilàndia per a que els xicons ho passen bé. 10 invitacions. Yeah, perquè se maregen els xicons ben marejats. Ara jo. Què has dit? Ara jo. Pues, pues la D7. Pues vale. Mira, que no ho digueu. Amics de Candilàndia. Va, Ròtova. G7. Lo que m'has dit? G7. G7. Pues, estan ahí tots i aneu uno darrere l'altre. Sí. No vos maregeu en la Núria. A veure, xiques. A veure, jo la F6. A veure, la F6. Ya está, ya está, ya está. Ya está. Pues F5. Pues F5. Pues vale. Mil samarretes en el logotip personalitzat. Si voleu posar a Pisa de Oliva. Per a totes les xicones. No sou més de 20? Sí. Bueno, pues dona per a 20. Què sé? Aneu canviant o algo. Molt bé, xicons. C3. C, has dit? C3. C3. C de casa. Pelada de Ramiro, que això... Això, amics, és tocar el cel. Vinga, el vostre últim, si conés. B4. D4, m'has dit? Havia dit B4. No, havies dit D4. No, havies dit D4. Un spa per a dos, per a que vos relajeu ben relajaetes. Molt bé, xicons. Ara ja tot és vostre. Fins al final. Jo, altra vegada? Sí. B1. B1. Mateix. La cistella descomprada. Escolta, pega un tro i sa cistella, eh? Pega un tro, té de tot, eh? Seguiu vosaltres. De les dues o tres gafes, una de les unes. Va, tira. Apa, reina. E7. E7, primo, allí el cantoné. Tampoc s'havien de quedar-se. No, si al final anirem tots igualets. Pugeu els cavallets. Ah, que tisca la teva. Vinga, xicons. F3. Quants euros gasta Ors en Marina d'Or en lo que vulgueu? M'ha sentit. Aneu a Marina d'Or. Ahir has que posar-vos. Més. Tanto que a mi, pues G1.
que bé. Ah, és 12. No me pot agradar més la castanya que la de la Safor. I de la de Ramiro ni te conte. Que bé. Sí, són boníssimes. Què queda? Un altre? Sí, sí. C6. C? De casa, 6. Però ho teniu demanat. Us queda este i dos més. Ah, no. Con contrall ja teniu les samarretes fetes. Tran. Sí. Després, me'n queda uno, vinga, l'últim. Pues... a veure que no... E1. A veure. Otra vegada? Amigo, això sempre va bé, això sempre va bé per tindre la boqueta. Sí, categoria. Che, che, ho hem passat molt bé, hem passat un rato molt bo. Che, pues jo m'agradaria, jo tinc una associació de colombaires, o l'associació de regantes, o che, lo que vull. Se'n veniu així un rato, passem de categoria, un regalet, che, de meravella. On teniu que apuntar-se? I tu que saps, @tele7, i el 7 en número 7, safor.com, val? Che, de categoria, com era això del concontra? Concontra. Un aplaudiment molt fort per a Concontra de Ròtova, campions d'avui, i les xiques de Afisa Fibromialgia de la Safor. Mac, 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 mac. Vicent, Javier, Vicent, gràcies per vindre. Luisa, gràcies, Lola. Si no, se vegem abans, el dia 5 d'octubre, en el desfile, en favor de la fibromialgia en Oliva, allí me tindrem. Val, xicones? Moltes gràcies. Que ho passeu molt bé. Besos, la setmana que ve més, així, en Telesat Safor. Adéu a tots. Molt bé, xicons, molt bé, molt bé. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma... Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.